Se ven los de allí, si escucháis. Puedes bajar, ahora puedes pasar. Sí, s'ho fan molt ràpid, nosaltres ens costa més, evidentment. Igual te tienes que acercar un poco más. Vale, si no li importa. Ja moltes gràcies per assistir a aquesta roda de premsa, la qual té com a objectiu fer balanç de l'operativa que mai ja està duent a terme a la nostra ciutat amb l'eliminació dels grafits que com bé saben, hi havia i segueix havent a les nostres parets i el nostre patrimoni. L'increment és potencialment una xifra que ens fa ser optimistes. Tenim un increment de més de 78,6% de grafitis eliminats, arribam quasi als 10.000 grafitis eliminats en tot l'any 2025. Això supera les xifres d'anys anteriors i això fa doncs, recolzar aquesta tècnica que estem duent a terme des d'EMAIA, des de l'empresa pública i des de l'Ajuntament de Palma per l'eliminació d'aquest atemptat que hi havia contra el patrimoni de la nostra ciutat. Nosaltres ens vam comprometre de que treballaríem sense descans per eliminar el major nombre de grafitis i els resultats que se desprenen, les xifres que se desprenen de les operatives que des d'EMAIA s'estan duent a terme, doncs així ho revaliden. Com poden veure, el 78,6% d'increment no respon a una capritx que ha tingut aquest equip de govern, sinó que respon a l'esforç que l'equip de govern està duent a terme i amb l'ajuda, com no pot ser d'una altra manera, dels treballadors d'EMAIA, que són els que fan possible que aquestes xifres, doncs, avui en dia, els ciutadans les puguin tenir. Nosaltres, ho dic, posam a disposició de la ciutadania tots els recursos humans i materials que tenim a la nostra disposició per fer de Palma una ciutat més neta i seguirem treballant sense descans perquè no hi hagi grafitis a les nostres façanes i per tenir una Palma molt millor de la que ens varen trobar. I com deia, els recursos a disposició de la ciutadania, tant humans com materials, per seguir incrementant i que aquestes xifres rècord any rere any s'han superant. Aquesta xifra de quasi 10.000 grafitis eliminats l'any 2025 no ens basta, en volem més i per tant l'any 2026 hem de superar la xifra dels anys anteriors. Però bé, hem de dir que l'increment del 78,6% són xifres que ens recolzen a tenir aquest suport de seguir treballant en aquesta línia.